i l'econòmica, i ara segurament més que mai totes dues van relacionades. La decisió de la quarantena obligatòria al Regne Unit ha tingut un impacte directe també a les borses, la va tenir ahir. Pau Montserrat, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Pau. Dic que l'efecte de la darrera decisió del Regne Unit ha estat automàtica. Ahir hi va haver caiguda a les borses. Avui han recuperat el que ahir es va perdre? No, ni molt manco. Avui estem començant a recuperar alguns dels valors directament relacionats amb el turisme, com pugui ser Melià, però hem de tenir en compte que, per exemple, si ens fixem en Melià, enguany d'una caiguda de la seva cotització d'un 55%. És a dir, traduït, els mercats consideren que Melià val la meitat que quan va començar l'any. Estan tenint caigudes molt fortes, que són descomptant una situació problemàtica d'aquestes empreses a futur. Evidentment, hem de veure si seran totes capaces d'enfrontar tots aquests mesos que els hi queden sense turisme i sobreviure d'una forma, diguéssim, sòlida. Pau, ja deia la presidenta Francina Armengol ahir des d'Eivissa que de com vagi l'estiu en depèn l'hivern de tots els que vivim a les illes, 1.100.000 persones, deia ahir Armengol, i fins i tot en depèn, diu també el sector turístic, la temporada que ve. Sí, clar, hem de tenir en compte que aquest estiu semblava que podíem manejar unes xifres d'activitat aproximadament del 40% respecte a un estiu normal. El cop de Gran Bretanya, que és el segon emissor de les illes i en algunes de les illes principals, fa que aquest 40% ja sembli utòpic, per tant, que estiren per davall d'un 40% d'activitat en tota probabilitat, i això afecta a que totes les persones que estan caient a l'atur, però també totes aquestes persones que estan afectades per ERTOs, que estan amb una activitat paralitzada, que és més del doble de les Illes Balears que aturats. Recordem que estem entre 70.000 persones aturades, doncs n'hi ha 140.000 aproximadament que estan en ERTOs, no tinguin capacitat de generar estalvis per després passar una temporada baixa que serà molt dura. Pau, avui també hem berenat amb aquestes dades de l'EPA. A tot l'estat el nombre d'ocupats ha disminuït 1.074.000 persones durant el segon trimestre d'enguany respecte a l'any passat, a la major destrucció d'ocupació de l'enquesta de població activa. Segons les dades publicades avui per l'Institut Nacional d'Estadística, aquesta xifra, que recordem no inclou els afectats per un ERTO, deixa el total d'ocupats en 18,6 milions. A les illes, entre abril i juny, s'han creat 9.200 llocs de feina respecte al trimestre anterior, que situa el total d'ocupats en 512.200 persones. De fet, Balears és l'única comunitat a la qual augmenta l'ocupació aquest trimestre, però en termes interanuals l'ocupació ha baixat en 66.500 persones d'abril a juny, un descens relatiu de l'11,5%, que és el major descens d'Espanya. Com ho analitzes, Pau? Si ja l'anàlisi de resultats de l'enquesta de població activa és complexa perquè utilitza una terminologia que hem d'entendre entre actius, resulta que en els actius no només s'inclouen la gent que fa feina, sinó també els aturats, però després hi ha inactius que no és gent, totes aquestes persones que queden sense feina, però estadísticament se considera, perquè no poden, per tema de confinament i per tema de destrucció d'empleo, d'ocupació, no estan cercant activament, això estadísticament, llocs de feina, se'n van a inactius. Pensem que hi ha més d'un milió de persones a tot l'estat espanyol que se n'han anat a inactius. Però no només hem de tenir en compte aquests inactius, ara hem de tenir en compte els ERTOs que segueixen com ocupats, tot i que no tenen feina i que a més estan cobrant un 70% del seu sou. Per tant, si les dades, diguéssim, llegides de forma, diguéssim, un poc grossa, semblen dolentes, si anem en el detall, ens n'anem en el número d'inactius i en el número d'ERTOs que estan ocupats, ens trobam en dades catastròfiques, no només per les Illes Balears, sinó pel conjunt de l'estat. Aquest 15% aproximadament d'atur que les Illes Balears no reflecteix la CEPA no és real,
perquè no té en compte tots els que estan paralitzats, tots els que estan en ERTO, ni tampoc té en compte totes aquestes persones que no tenen feina i no la cerquen de forma estadística. Per tant, ens trobam en una situació autènticament catastròfica que, per exemple, si no aconseguim que els ERTOs s'allarguin més enllà de finals de setembre, hi haurà moltes famílies sense possibilitat de fer front a les seves despeses de la temporada baixa. Pau Montserrat, gràcies un dia més per haver-nos ajudat a entendre com és de complicada la situació que vivim. Gràcies. Gràcies.